Autodeterminació és una gran oportunitat. L'autodeterminació és un dret que tenim tots els pobles de la Terra. És un dret i els drets no es negocien, s'exerceixen. El fet de poder exercir l'autodeterminació donarà a l'esport unes possibilitats que en aquests moments no té. I per tant, ha de ser un agent i serà un agent actiu en favor d'aquest procés d'autodeterminació de Catalunya. Des de la Plataforma per Seleccions Esportives Catalanes som coneixedors de la significació que té una recollida de signatures. És per aquest motiu que us animo a participar a la campanya de l'ISEC per recollir signatures per l'autodeterminació de Catalunya. Sí a l'autodeterminació.